Hola a tothom, us donem la benvinguda al nivell S, al C2 per a tothom. Jo sóc la Susana i ell és en Sergi. En Sergi és llicenciat en Filologia Catalana i és professor de català de tots els nivells per a adults. Hola, Sergi. Hola, Susana. La Susana també és llicenciada en Filologia Catalana i també és professora de català per a persones adultes de tots els nivells. Entre tots dos hem creat aquest recurs que s'adreça a totes les persones que es volen preparar a l'examen del nivell C2 per examinar-se en la convocatòria lliure de la Secretaria de Política Lingüística. Al llarg de 10 vídeos que anirem publicant els pròxims mesos, aprofundirem en els aspectes més rellevants que s'han de dominar per assolir l'èxit en l'examen del nivell C2. Exactament. De fet, són 11 vídeos, perquè per acabar n'hi haurà un de final, de monogràfic, sobre l'examen pròpiament dit. Som-hi? Comencem, doncs. Bé, cal que tothom tingui molt clar que el nivell superior, d'aquí ve el nivell S, el nivell superior, és un nivell molt textual i molt poc gramatical. Per tant, treu-te del cap que preparar-se al C2 és saber molta gramàtica, molts pronoms febles, perquè no és res de tot això. En absolut. De fet, la majoria de gent que suspèn el C2 no suspèn per errors de gramàtica, sinó per errors de redacció. Per això, començarem parlant d'un tema importantíssim, fonamental, central en el nivell C2, que són les propietats textuals. Si domines les propietats textuals, tens moltíssimes probabilitats d'aprovar l'examen amb comoditat. Som-hi? Les propietats textuals són 5: l'adequació, la coherència, la sofisticació, la correcció i la cohesió. I avui ens centrarem en la primera d'aquestes propietats, l'adequació. L'adequació té a veure amb tot allò que es relacioni amb el context comunicatiu. Cal tenir en compte totes les característiques del text que ens demanen que produïm a l'enunciat de la tasca. Sí? Per tant, cal tenir en compte el títol. Sí, estem farts de rebaixar bandes de puntuació per un oblit tan banal com aquest. Fixa-t'hi, quan has vist un article, una nota de premsa, un article d'opinió, una crònica, sense un títol? En general, sigui quina sigui la tipologia textual que et demanin, recorre sempre al teu coneixement cultural, al teu coneixement de la vida. Sí. Per tant, no us descuideu el títol. Ara hi aprofundirem i tingueu també en compte els altres elements de l'adequació, com són doncs, el tema, el canal, la intenció comunicativa, el grau de formalitat. Per què? Doncs perquè hem de vigilar qui som nosaltres, tal com us expliquem, quin és el nostre destinatari, és a dir, el receptor del nostre text, com ens hi adrecem, quina és la manera com ens comuniquem amb ell, què és el que volem explicar i per què ho volem explicar. I tot això també s'ha de tenir en compte a l'hora de fer l'exercici oral, tot i que en el seu moment ja veurem com ho adaptem per a la nostra intervenció. Sí. La intenció comunicativa, és a dir, què és allò que pretenc amb el meu text, ja sigui informar, convèncer, divertir, advertir, tot això determinarà el grau de formalitat. És a dir, ens farà un text doncs, més col·loquial o menys. Cal tenir en compte, però, que gairebé sempre caldrà produir textos d'un grau de formalitat mitjà, si pensem en l'examen del nivell C2. Perquè, Susana, quina és la tipologia d'exercicis que trobarem en l'examen del C2? Quins textos ens demanen? Pel que fa als textos escrits, trobarem 3 exercicis. La tasca de transformació, a partir d'uns documents de referència, la tasca de síntesi i reformulació d'aquesta informació i, per últim, una tasca d'argumentació a partir d'una citació. Vegem-ne l'exemple de la prova de mostra que hi ha penjada a la pàgina web de la Secretaria de Política Lingüística. Si ara hi entrem, veurem la notícia, que seria la primera tasca. Ara no la llegirem, ni vosaltres amb calma la podeu llegir, perquè s'ha de llegir amb molta cura, però sí que podem comentar els elements que cal tenir en compte. És a dir, com explico allò que em demana, com dèiem abans, l'emissor, és a dir, qui sóc jo, per què ho explico, què és el que explico, a qui m'adreço, és a dir, pensant en el receptor. Cal tenir en compte que en l'enunciat de la tasca hi ha tot el que et cal saber sobre l'adequació. Sí. Seguim. Pel que fa al títol, hem parlat de l'adequació, el Sergi ens ha presentat els 5 punts a tenir en compte de l'adequació. Anem amb el primer punt, que és el títol.
Cal posar, per tant, sempre un títol als textos. Aquest títol ha de ser atractiu, més aviat curt i sense punt final. Sí? És importantíssim recordar sempre doncs que el títol serà un element important, que es tindrà en compte a l'hora d'avaluar. Per tant, fixeu-vos-hi, tingues en compte que el títol serà un dels punts per avaluar-te. Passem a un altre punt de l'adequació, que seria, en aquest cas, doncs, el tema. Quan parlem del tema, és importantíssim recordar sempre que cal respectar la tipologia textual. És a dir, que si l'enunciat de la tasca ens demana una notícia, no ens n'anem a un article d'opinió o no incorporem elements propis d'una altra tipologia textual. Sí, Sergi? Sí, per exemple, en una notícia no hi hauria d'haver cap primera persona ni cap segona persona, perquè aquestes són marques pròpies d'altres tipologies textuals. Per exemple, l'article d'opinió, en què, de fet, s'ha d'utilitzar la primera persona i fins i tot en algun cas es podria utilitzar la segona. Per exemple, tampoc hi hauria d'haver valoracions ni opinions personals, perquè una de les característiques de la tipologia textual dels textos informatius, és a dir, de la notícia, és que no hi hagi característiques valoratives ni argumentatives. Hauríem de mantenir-nos en l'objectivitat. En l'exemple ens demanen una notícia, cosa que és bastant freqüent. En aquest cas, cal recordar que el nostre text hauria de respondre les preguntes clàssiques del periodisme, és a dir, què, qui, com, quan, on i per què. I seguim endavant. Passem a parlar, dintre de l'adequació, de l'aspecte del canal. Què podem dir? El canal, cal tenir en compte que la notícia és un text escrit per ser llegit. Si estem pensant en la primera tasca de l'examen, que ens demana la notícia, hem de pensar això, que és un text escrit per ser llegit. Un text oral, quan ens toqui fer la part oral, ja veureu doncs, que és molt més espontani i sorgeixen altres expressions que evidentment no sortirien si fos escrit. Sí? Hem de tenir en compte doncs, els punts que us hem marcat per aquí, que teniu aquí, que us ho podeu mirar amb calma. També cal tenir en compte la finalitat i la intenció, que també formen part de l'adequació. Exacte. No hem de perdre de vista què és el que hem de fer amb el text. En el cas de la notícia, informar. I, per tant, hauríem d'evitar coses com els exemples que aquí us hem posat. Res d'opinió personal, res de crítica, sinó objectivitat total. I amarant tot això hi ha el grau de formalitat, que seria, per dir-ho així, com la temperatura ambient del text. És a dir, és un element constant que ha de travessar tot el text des del principi fins al final com una sageta i que s'ha de mantenir constant, sense salts. I ens hauríem de mantenir sempre en un grau de formalitat mitjà. De fet, no només en el cas de la notícia, sinó en la majoria de tipologies textuals que ens demanin en el nivell C2, excepte si explícitament ens diuen que hem de redactar un text col·loquial, cosa que jo recordi no ha passat mai en els exàmens que hi ha hagut fins ara. En l'exemple que ens ocupa cal tenir en compte de mantenir-se en aquest grau de formalitat mitjà, és a dir, ni massa col·loquial ni massa formal. Sí? Per exemple, comentàvem que hi ha expressions que acostumem de vegades a llegir en els exàmens, com aquest àdhuc, aquest om, que de vegades, doncs, Sergi, com tu bé dius, doncs és allò un nivell per sobre. Sí, anem fent salts de registre. Per exemple, si ens fixem en l'últim dels exemples, la vida són 2 dies i s'ha d'aprofitar, àdhuc amb pocs calés a la butxaca. Aquí tenim un poti-poti de registres que fa que aquesta frase sigui francament insuportable, perquè tenim un àdhuc que és d'un registre formalíssim, gairebé diria que solemne, i en canvi tenim el pocs calés o la vida són 2 dies i s'ha d'aprofitar, que ja pel mateix to ens aboca pràcticament a la col·loquialitat. I fins aquí tot el que és el tema de l'adequació, oi que sí, Sergi? Ja tanquem aquest vídeo. Teniu un munt de material disponible a la pàgina web de la Secretaria de Política Lingüística. Entres en aquest enllaç i trobaràs molt material amb solucionari perquè puguis anar veient per on va la cosa. Endavant i fins al pròxim vídeo. Fins al pròxim vídeo i a treballar amb el nivell S, el C2 per a tothom. Adéu. Adéu.